Benvingudes i benvinguts al Zona UFEC, l'espai de l'esport federat. Començarem el nostre repàs al món esportiu amb el míting internacional Ciutat de Barcelona d'atletisme. Veurem com es preparen les futures estrelles de l'halterofília catalana de cara als europeus. I a més, reviurem una nova edició de la Solta Internacional de Barcelona de Coloms Missatgers. El millor atletisme abans dels europeus de Berlín tenia lloc un cop més al míting internacional de Barcelona. La gran estrella de la reunió va ser Bruno Hortelano, que es va imposar en els 200 metres amb una marca de 20:19, registre que el situa com a segona marca europea de la temporada i gran favorit per revalidar el títol de campió d'Europa l'agost vinent a Berlín. Bueno, justamente esta semana está haciendo entrenamiento de velocidad, que hacía mucho tiempo que no dedicaba una semana 100% a la velocidad. Aún intentando hacer la transición del 400 al 200 y creo que ha sido muy buena carrera para la carga que llevo esta semana. La verdad que estoy muy satisfecho. Mi cuarta mejor marca de siempre. Me veo bien. Un altre dels noms propis del míting va ser Estela García, que va aconseguir batre el rècord d'Espanya de 300 metres amb una marca de 37:30. Sí, estoy muy contenta. Venía con la intención de poder batir la marca que hizo mi compañera Laura Bueno. He salido a por la marca y al final la conseguí, así que súper contenta. Bueno, era un reto nuevo, no es una prueba que normalmente se haga porque no es oficial. Sí que iba con un poco de respeto porque son 100 metros más de mi prueba, pero bueno, con el objetivo metido en la cabeza es todo más fácil, ¿no? Sales convencido y al final salió la carrera. Estela García va millorar la marca aconseguida aquest any per Laura Bueno i precisament aquesta atleta andalusa va millorar a Barcelona el rècord d'Espanya de 600 metres, superant l'anterior registre cada etapa de 1993. La verdad que veníamos con esa mentalidad y bueno, al final ha salido el récord. Sí, bueno, tengo la mentalidad de acabar en 52 poquitos si es posible. Esto ha sido como una motivación más de mi preparación para a cara del europeo. Y bueno, yo pienso y deseo con toda mi fuerza bajar de esa marca personal. També va destacar la victòria de Didac Sales amb 550 metres en perxa i Esther Guerrero en els 800 metres. Doncs la veritat és que la meva valoració és molt positiva perquè venia a provar-me. Aquest any estic intentant passar-me al 1.500 i crec que he fet 2:1 corrent sola gairebé perquè la llebre se m'ha escapat, he anat jo darrere i crec que he fet 2:1. M'he trobat molt bé, les sensacions són molt bones, això vol dir que vaig per un camí. Finalment, el premi a la millor marca del míting va ser per Bruno Hortelano en categoria masculina i per la irlandesa Chiara McKeon, que es va imposar als 1.500 metres. L'halterofília catalana es troba ara mateix en un moment bastant dolç. De fet, venim recentment de fer el Campionat d'Espanya Júnior, en el qual hem tret els millors resultats de la història de l'halterofília catalana, fent 35 medalles en total i hem quedat particularment com a federació territorial primera en nois, que ja antigament van quedar unes quantes vegades, mai en categoria de noies i nois a la vegada. És un fet bastant important. I de fet, a la categoria sub-17 tenim entre els 16 convocats per participar al Campionat d'Europa sub-17 i tenim 7 d'aquí de Catalunya, és el 43% de la selecció espanyola. Em van dir que està seleccionada per anar a l'europeu i em va agradar molt perquè és el meu primer any en el pes i que ja va jo en europeu. També al sub-17 ja ens anaven parlant que hi havia un europeu, que ens podíem classificar i que al sub-17 teníem que fer les nostres marques bé perquè allà és on acaben de seleccionar qui anava a la concentració i perfecte, em vaig il·lusionar. Et posaràs més nerviós que amunt d'Espanya i t'has de concentrar molt bé i no fixar-te amb els rivals perquè són bastant superiors.
que ens vagi bé la competició, bones experiències, passar-ho bé, sobretot. Espero que em surti bé la competició, que no em posi molt nerviosa, que és complicat, i passar-ho bé i aprendre. Dels 7 convocats per la Federació Espanyola, de fet n'hi ha 2 que estan treballant aquí al CAR de Sant Cugat, amb mi, i està clar que aquí al CAR tenen les millors infraestructures que poden tenir qualsevol esportista. La Federació Catalana d'Halterofília des de fa uns quants anys està treballant bastant la base. Van crear el 2013 una lligueta de nois de menys de 13 anys, el qual està donant fruits. Aquests nanos tots estan participant o han participat en aquesta lligueta. La selecció espanyola s'està nutrint d'això. Divendres, 7:45 del matí, tot està preparat per la solta de coloms més important a nivell internacional, la solta de Barcelona. Colombòfils d'arreu del món han vingut a presenciar-ho. Yo vengo desde Bogotá, Colombia, y pues mi mayor anhelo desde que era un joven era poder venir a Barcelona a ver la suelta internacional, y hoy se ha cumplido mi deseo. La suelta de Barcelona es algo que ha sido famoso desde hace más de 50 años, entonces pues uno como colombófilo, uno de sus mayores anhelos puede ser llegar hasta Barcelona y presenciar la suelta internacional que va para todos los países de Europa. Por ese mismo motivo yo viajaré en compañía de mi esposa, quien también es amante de las palomas, para Ámsterdam, y mañana esperaremos la llegada de las palomas allá. Sí, digue'm. O sigui, no es deixa anar ja amb el temps. Vale, pues ja ho comunico, Vale, solta suspesa. No deixa anar per mal temps, a França. Sí, la verdad me voy triste, parcialmente triste por no poder presenciar la suelta, pero ya había cambiado una vez el tiquete aéreo para ir a Holanda. Además estoy a muy pocas horas de viajar a Holanda, donde me están esperando también. Ahir no es va poder deixar anar la solta per mal temps, avui té previst deixar la solta sobre les 9 hores. Esperem que sigui una bona jornada, tenen el vent una mica en contra, però esperem que al final de la jornada del dia hi hagin coloms ja marcats al nord de França. Està previst que la solta es tanqui amb un dia i mig, i és una solta més important del calendari internacional. Es fa aquest any aquí a Subirats, perquè es feia normalment al Fòrum a Barcelona, però per problemes logístics enguany no ha pogut ser. Té més de 75 o 100 anys d'antiguitat, ja venien fa molts anys i deixaven anar coloms i els marcaven als 2, 3, 4 dies, ara últimament ja es marquen l'endemà. Té una projecció internacional a Xina, a Holanda, a Japó, en fi, a tot el món, per quan el colom que guanya se li dona un valor intrínsec molt important a fi i efecte del futur dels seus descendents. I hi ha molts colombòfils que tenen interès en aquests coloms que són verdaders cracs.